Avui em dirigeixo a Bellprat, rodejat de boscos i camps de conreu. És un petit municipi de la comarca de l'Anoia, amb presència humana des de molt antic, segons vestigis de l'edat de bronze amb assentaments ibèrics. El petit nucli de Bellprat és situat a 653 metres d'altitud, amb una població dedicada gairebé exclusivament a activitats agrícoles i ramaderes. A Bellprat s'hi collia blat, llegum i raïm, i també hi havia explotacions de lignit i bauxita. El Bellprat de 1685 tenia 10 cases agrupades i 8 pagesies. El poble creix al voltant de la petita església de Sant Salvador de Bellprat. Bellprat ha aconseguit vèncer el pas del temps. Les velles edificacions que al segle XVII i segle XVIII s'han anat reformant i preservant. Actualment és un poble tranquil en el qual hi conviuen les feines del camp, la ramaderia i un incipient turisme rural. Un lloc per fugir de les sorolloses ciutats i gaudir del silenci i la natura en temps de lleure. Fins la propera i molta, molta bona sort!